històrica temporada del femení del Molins de Rei Club de Futbol. L'equip entrenat per Carlos Tregón visitava el quart classificat, l'Atlètic Prat, en l'últim partit de Lliga. L'empat ho ha aconseguit contra les Potablaves significa assegurar la tercera plaça que, a falta de confirmació de la federació, ha de significar l'ascens a segona divisió nacional. Seria el segon any consecutiu pujant de categoria. Bueno, sabíem que seria difícil i tot i que el partit ha sigut nostre, quan hem tingut l'oportunitat de puntillar no hem sabut, hem fet un penal a l'últim minut de la primera part i a la segona part hem tingut un parell d'ocasions bones per finiquitar el partit, però no ha sigut possible i fins a l'última hora sabem que el Prat és un equip que juga un joc molt directe i en qualsevol acció ens podia ocasionar perill. En aquest cas hem tingut la sort que no ha sigut així i hem pogut assaborir l'empat que ens dona cap punt que ens permet acabar terceres. Les molinenques van sortir al Julio Méndez amb la intenció de fer-se amb el control del partit a partir de la possessió de pilota, estil que han defensat durant tot el curs. Va ser, però, a la sortida d'un córner que es van avançar només començar el maig. Paula Navas feia el 0-1 al minut 2. Era de preveure que l'Atlètic Prat plantaria cara. Les locals van demostrar ser un equip molt batallador, intens i va fer patir el Molins fins a l'últim minut. Ángela Barroso va aconseguir l'empat al minut 10 gràcies a un llançament de falta. Sí, evidentment, elles portaven una ratxa boníssima, portaven un tram final de Lliga i gairebé ho han guanyat gairebé tot. I esperàvem un equip molt combatiu, molt perillós, però bueno, les nostres també estàvem amb les piles avui ficades i la veritat és que, tot i la disputa del partit, crec que el resultat, tot i que l'empat és bo, jo crec que el resultat just ha sigut una victòria nostra. Les forces es van equilibrar després de l'empat, però al final de la primera part el Molins va poder tornar-se a avançar. Primer amb una pilota al pal i després amb un penal a favor que Blanca Coscolín no aconseguiria transformar. La segona part va tenir un guió similar. El Molins controlant el joc i el Prat defensant-se bé i generant perill a la contra. Cristina Monge va tornar a lesionar-se del genoll, en el que, sense cap mena de dubte, va ser la pitjor notícia de la jornada. El sol va desgastar físicament les jugadores, però les molinenques van resistir fins al final, aconseguint un punt d'or que pot valdre l'ascens. Si la federació segueix els mateixos criteris que l'any passat, així serà. Bé, això ho decidirà la federació. Nosaltres únicament el que hem fet és quedar terceres i a partir d'aquí la federació espanyola decidirà qui és l'equip que ha de pujar, si és que ho creu convenient, a la categoria superior. Nosaltres, era el nostre objectiu, quedar-nos aquí a terceres i bueno, a partir d'aquí ja veurem. Però ja és una cosa que no depèn de nosaltres. La tercera plaça del Molins en el seu primer any a preferent era del tot inesperada. L'equip encarava el curs amb la intenció d'aconseguir la permanència, però al final s'han guanyat l'ascens en els terrenys de joc. Evidentment no, evidentment nosaltres havíem fet un equip, i ho hem dit moltes vegades, per tal de mantenir la categoria, el que passa és que evidentment treballant bé i acompanyant els resultats ens hem col·locat al capdavant de la classificació, hem estat pràcticament tota la temporada entre les 3 i 5 primeres i al final el premi és aquest, quedar terceres i si és possible pues, aprofitar aquesta possibilitat d'ascens. Es certifiqui l'ascens o no, la temporada del femení del Molins ja és històrica, portant aquest esport al seu millor moment a Molins de Rei.